Veus afectat el teu benestar emocional? T'han diagnosticat un problema de salut mental a tu o alguna persona del teu entorn? Busques informació sobre recursos, xarxa pública o serveis d'acompanyament al patiment emocional? L'Espai Situa't és un servei de salut mental Catalunya i la seva xarxa d'entitats en coordinació amb la xarxa social i sanitària oberta a tota la ciutadania per atendre consultes diverses sobre salut mental. T'orientem, acompanyem i assessorem amb empatia, proximitat i expertesa. Entre d'altres, podràs consultar-nos sobre temes jurídics i vulneració de drets, xarxa associativa, recursos sociosanitaris, prestacions, grups d'ajuda mútua, ajudes a habitatge o suport laboral. Les consultes són confidencials i s'adapten a les necessitats de cada persona. També impulsem formacions grupals sobre empoderament en salut mental i sobre moderació de grups d'ajuda mútua dins del marc del projecte Activa't per la salut mental. Atenem consultes per correu electrònic, per telèfon o presencialment amb cita prèvia.